Bona nit. L'olimpisme es defineix com una filosofia que es basa, entre d'altres coses, en el valor educatiu del bon exemple i en el respecte pels principis ètics universals. Divendres s'inauguren a Sochi els Jocs Olímpics d'hivern i si hem de jutjar per la feina de construcció que han fet les autoritats russes, podem posar en dubte que siguin exemple d'eficiència i que hagin seguit aquests principis universals. Més aviat, la preparació de Sochi s'ha convertit en un microcosmos del sistema de poder de la Rússia de Putin. Els Jocs Olímpics volen ser l'aparador de la nova Rússia i el president els ha convertit en un projecte personal, però han resultat ser els més cars de la història i estan plegats de corrupció, abusos laborals, mediambientals i contra els drets civils. És el preu de la vanitat del nou tsar Vladimir? Sochi és a només 300 quilòmetres de Txetxènia i els líders jihadistes ja han amenaçat amb atemptats. Tenen encara algun suport de la població local, aquests extremistes? Dedicarem una bona part del programa a fer una classe d'història original. Explicarem 200 anys de lluites al Caucas, tot llegint els clàssics de la literatura russa. I les tribus que viuen aquestes gorges són salvatges. El seu déu és la llibertat, la seva llei és la guerra. Creixen enmig d'incursions clandestines, actes cruels i alhora extraordinaris. Mikhail Lermontov. De tot plegat, en parlarem aquí al plató amb una defensora dels drets humans a Rússia que ha investigat els abusos a Sochi i amb un historiador txetxè. I acabarem aquest programa amb la crisi política a Tailàndia. Les eleccions de diumenge no han servit per a res. És inevitable el cop d'estat per sortir de la paràlisi política. Per què el temps corre en contra de tothom? La protesta de l'oposició perd pistonada després de 3 mesos, però el suport al govern democràtic a les zones rurals també trontolla. En aquest cas, ho veurem per un plat d'arròs. Qui anés a la ciutat de Sochi fa 10 anys i qui hi vagi ara notarà un canvi profund. Per ser una ciutat de 400.000 habitants, ha vist una transformació digna d'una gran capital que, sens dubte, ha millorat molt la vida dels seus habitants. Però a quin preu? Val la pena fer una comparació. Els Jocs Olímpics de Barcelona van costar tirant llarg uns 7.000 milions d'euros. Van ser dels més cars. Els de Londres, el 2012, van superar oficialment els 10.000 milions d'euros. I aquests dos eren Jocs d'estiu, molt lluny del que han costat els d'hivern de Sochi. No hi ha xifres oficials, però recerques independents eleven la factura fins a 40.000 milions d'euros. Són els jocs més cars de la història. Generalment, els pressupostos olímpics acaben duplicant-se, però és que en aquest cas s'han multiplicat per 4. I no són només els Jocs Olímpics de Putin, sinó que també són els jocs dels amics de Vladimir Putin. El principal jugador del partit és Vladimir Putin. Exerceix de capità, director i, eventualment, àrbitre. Punts a favor: és resolutiu, dur, intel·ligent i infal·lible. Punts en contra: fa joc brut, delega poc, és autoritari i gens transparent. La seva passió són el judo i l'hoquei sobre gel, que practica des de fa anys amb amics de joventut de Sant Petersburg, que han fet fortuna gràcies als vincles amb el Kremlin. 3 d'ells han estat jugant a fons al partit de Sochi. Arkady Rotenberg, amic d'infància de Putin i el 30è home més ric de Rússia. Les seves constructores se n'han portat 21 projectes olímpics per valor de 6.000 milions d'euros. A l'equip també hi ha Gennady Timoshenko, el 8è home més ric del país i amic de joventut del president. Magnat del petroli, les seves empreses també han participat en infraestructures olímpiques. I tanca l'alineació Vladimir Yakunin, veí de Putin a Sant Petersburg. És el president dels ferrocarrils russos, que han fet obres a Sochi per valor de 6.000 milions d'euros. Els crítics recorden que els contractes a Sochi s'han fet sense concurs públic i que el Parlament s'ha negat a auditar públicament els comptes. I fins i tot un membre del Comitè Olímpic Internacional ha reconegut que un terç de la despesa olímpica s'ha perdut per corrupció. Doncs aquest és el panorama que rodeja els Jocs Olímpics de Sochi i, en part, els problemes que planteja són un reflex del que es viu a la Rússia de Putin. Per aprofundir-hi, tenim nosaltres a dos bons experts que ha portat la Lliga pels Drets dels Pobles. Una d'elles és Svetlana Ganuchkina. Gràcies i bona nit per ser aquí. Ella ha estat candidata en diverses ocasions al Nobel de la Pau, ha guanyat diversos premis també internacionals per la seva defensa dels drets humans. I també tenim a Mayrbek Bachagaev. Ella és historiador txetxè
activista també de Txetxènia i president de l'Associació d'Estudis del Caucas de París. Bona nit als dos, gràcies per estar amb nosaltres. Si li sembla bé, comencem amb la senyora Kanushkina. La primera pregunta, seran positius aquests Jocs per Rússia, aquests Jocs Olímpics per Rússia? Ens agradaria que fos així, sens dubte. Ens agradaria que fos una gran festa internacional, una festa de joventut, de força, de bellesa, però malauradament el període previ ens fa dubtar seriosament. Per què? Почему? S'ha de dir que per construir objectes olímpics s'ha utilitzat obra de treballadors il·legals, molta gent ha cobrat per la seva feina i el governador havia pronunciat una frase que va dir que hem de netejar la ciutat d'immigrants sense pietat. Han començat a expulsar els treballadors, la policia ha estat molt cruel, havien comès diferents actes molt violents i això no només es refereix als treballadors, sinó a altres, la gent estrangera que havia anat a treballar en aquesta zona. Per això jo no puc estar tan contenta dels Jocs Olímpics com m'agradaria. S'ha dit d'aquests Jocs Olímpics que són una mica els Jocs Olímpics de Vladimir Putin. Hem vist un moviment de Putin en l'últim mes i mig que ha indultat el seu enemic número 1, Khodorkovsky, també ha alliberat les Pussy Riot. Com interpreta aquests alliberaments en aquest marc dels Jocs Olímpics? Khodorkovsky был помилован, а не амнистирован. Он его... Sí, el Khodorkovsky va tenir un indult presidencial, a diferència de Pussy Riot, que van tenir amnistia. Però puc dir que si aquests són els resultats gràcies als Jocs Olímpics, només puc donar les gràcies. Puc donar les gràcies per la liberació de Khodorkovsky, de Platon Lebedev i les noies de Pussy Riot. És probable perquè fins que acabin les Olimpíades també han aplaçat tots els processos judicials que ens obliguen a les nostres organitzacions no governamentals a registrar-se com a agents estrangers. I jo no sé si això es pot considerar com un final de la pressió a les organitzacions socials o després d'acabar les Olimpíades el procés continuarà. Parlem ara amb el senyor Bachargaev. Vostè és txetxè, és historiador de Txetxènia del Caucas. Hi ha l'amenaça en real dels jihadistes caucàssics a intentar fer un atemptat o alguna acció durant els Jocs Olímpics de Sochi. Són molt extremistes. Tenen el suport de la majoria de la població del Caucas o de Txetxènia o de Daguestan o ja són uns reductes tan extremistes que han perdut les simpaties de la gent? Сам факт, что они существуют на протяжении этих 14-15 лет, говорит, что aquests grups existeixen durant 14-15 anys, ja vol dir que tenen suport de la població. Una altra cosa, si la població civil dona suport a la idea jihadista, jo estic convençut que no, perquè la mateixa idea és molt radical i la població civil del Caucas del Nord, de Txetxènia, de Kabardino-Balkària, d'altres republicans, han canviat molt i no accepten aquests radicalismes. Però hi ha una part de la població que sí que dona suport a aquests grups, però no és un suport al jihadisme, sinó és un acte en contra de la política governamental de Rússia. Perquè si breument haguéssim d'explicar com està la situació, per exemple, de drets humans, econòmica, social, de Txetxènia, 12 anys després de la guerra, hi ha aquesta pau russa, és una pau exitosa, realment han aconseguit canviar Txetxènia de dalt a baix. Vostè creu que la població està contenta amb el nou règim que hi ha ara mateix a Txetxènia?
Я думаю, что двойственные отношения, конечно, всегда радуются, когда я una sensació com una mica diferent. Per una part, la gent està contenta de la pau, però per altre costat, ells pregunten fins a quin punt aquesta situació té fonaments. Què passarà demà? Què passarà? Fins a quin punt canviarà la situació a Txetxènia? Perquè tot el que està passant avui al dia s'ha de dir que aquestes repúbliques reben moltes subvencions, fins i tot un 90-100%. Aquestes repúbliques no tenen la pròpia economia, no tenen el propi pressupost. Hi ha molts parats en aquestes repúbliques. I una pregunta final pels dos. Són optimistes una mica amb el futur de Rússia en general i de Txetxènia en particular? Вы знаете, это моя родина, и я не могу не быть оптимистом. És la meva pàtria, i jo no puc ser, no ser optimista. Jo només puc dir que nosaltres farem tot el possible perquè el nostre poble tingui el futur. I jo últimament he rebut tant amor de la gent que viu al Caucas que jo penso que no ens podem separar els nostres pobles. I també estic molt avergonyida perquè la gent que viu al Caucas haurà de tenir un permís oficial per assistir als Jocs Olímpics. Jo penso que s'ha de fer tot el possible per evitar els actes terroristes, però els nostres propis ciutadans no haurien de cap de les maneres, no haurien de ser humillats. I m'agradaria que això fos possible. També és la meva pàtria, però a diferència de Svetlana, jo sóc pessimista i jo penso que no es pot canviar aquest país. És un país que no havia canviat durant l'època de l'imperi rus, durant la Unió Soviètica i l'imperi de Putin. No canviarà. És un país únic i tot el món hauria d'acceptar-ho sense més. Perfecte. Doncs moltes gràcies a tots dos per estar aquesta nit amb nosaltres aquí al Món 324. Parlàvem del Caucas i ens hi volem parar un moment i explicar la història d'aquesta regió rebel de la qual Sochi és a les portes. De fet, la seu olímpica és a només 300 quilòmetres de Txetxènia i el Daguestan. Res exemplifica més bé el Caucas rus que el seu mapa d'ètnies. És aquest, complexíssim. Hi ha fins a 46 grups etnicolingüístics diferents. S'hi professen 7 religions. Tot això amb només 20 milions d'habitants repartits en 13 territoris autònoms. N'hi ha que comparen el Caucas rus amb el que Far West va ser pels americans, la última frontera, amb la diferència que els americans la van domesticar a la força, però els russos no han pogut fer-ho mai del tot. Jaume Bartolí ens explica la història del Caucas i els intents de dominació russos i ho fa donant veu als grans autors de la literatura russa que s'han sentit fascinats per aquesta regió rebel. El cor de Moscou, la plaça Roja. La catedral de Sant Basili s'hi alça com un símbol universal de Rússia. Una vella tradició diu que els 8 bulbs que coronen les torres policromades simbolitzen els caps tallats, amb turbans inclosos, dels 8 capitostos musulmans que defensaven la capital del Hanat Tàrtar de Kazan. La catedral la va fer construir el tsar Ivan el Terrible, que Sergei Eisenstein va retratar en dues pel·lícules memorables. L'any 1237, els mongols, liderats per un net de Genghis Khan, havien caigut a sang i foc damunt de Rússia. Durant dos segles, els russos van viure sota el jou dels tàrtars islamitzats, fins que el 1552, Ivan el Terrible va engegar una guerra santa per alliberar Rússia dels musulmans i va conquerir els khanats tàrtars de Kazan i Astrakhan. A partir d'aquell dia, Rússia va començar la seva extraordinària expansió cap a l'est, per Sibèria, i cap al sud, fins al Caucas i més enllà. Però en el seu avanç cap al sud, els russos van topar amb la resistència indomable dels pobles musulmans que vivien al peu de la serralada del Caucas. Els russos es consideraven investits amb la missió divina de civilitzar-los. Però els pobles caucàsics ni es volien sotmetre al tsar, ni volien renunciar a la seva llibertat i la fe musulmana. I l'heroisme i la valentia d'aquelles tribus i la grandiositat d'aquelles muntanyes van fascinar els escriptors russos.
Els seus poemes i les seves novel·les van tenir i tenen encara un impacte profund en la psicologia col·lectiva russa. Els circassians ens odien. Els vam expulsar de les seves lliures pastures. Els seus pobles fortificats estan devastats. Tribus senceres han estat exterminades. S'endinsen cada vegada més profundament a les muntanyes i des d'allí menen les seves incursions. L'amistat dels circassians pacificats no és de fiar. Sempre estan disposats a prestar ajuda als seus revoltosos germans d'altres tribus. Què es pot fer amb un poble així? Alexander Pushkin, El viatge a Arzrum, 1829. I les tribus que viuen aquestes gorges són salvatges. El seu déu és la llibertat, la seva llei és la guerra. Creixen enmig d'incursions clandestines, actes cruels i, alhora, extraordinaris. Mikhail Lermontov, el poema Ismail Bey, 1832. No parlaven de l'odi que experimentaven pels russos. El sentiment que embargava els txetxens des del més petit fins al més vell era més immens que l'odi. No concebien que els russos fossin persones i la seva repugnància i indignació davant d'aquella crueltat eren tals que desitjaven exterminar-los, com a les rates, les aranyes verinoses o els llops. Era un sentiment natural, com l'instint de conservació. Lev Tolstoi, Hadzimurat, 1896. Els escriptors del segle XIX tenen una actualitat colpidora, perquè després de cada derrota dels muntanyencs sorgeix un líder nou. En la novel·la Hadzimurat, de Tolstoi, era l'imam Shamil qui aixecava la bandera de la llibertat i de l'islam. Ara és l'imam Doku Umarov qui ho fa al davant del seu grup jihadista. Les guerres del Caucas, en les seves diferents formes, s'assemblen totes i no s'acaben d'acabar mai. L'any 1860, el tsar Alexandre II donava aquestes instruccions. I el govern defensant les fronteres de l'imperi veïnes a les tribus hostils, abans d'expulsar totalment els muntanyencs a les terres fèrtils, establir-hi al seu lloc una població russa cristiana. Un oficial rus va escriure en les seves memòries. Van rebre l'ordre de netejar i colonització les terres del Caucas. L'exèrcit formant avançava a poc en direcció al sud-oest. Al cap de 2 o 3 mesos, tot sabia prendre els xerquesos i cremar els seus pobles. Fou el període que més em va marcar, el més èpic de la guerra del Caucas. I el 2 de juliol de 1864, el gran duc Miquel va enviar al tsar aquest telegrama. Us anuncio la fi de les heroiques guerres del Caucas. Us adreço les meves felicitacions. A hores d'ara no hi queda, al Caucas, ni un sol poble, ni una sola tribu que no hagin estat derrotats. La situació avui, un segle i mig després, fa evident que la supèrbia dels militars russos no podia ser més cega. Arran de la Revolució Russa de 1917, els txetxens i altres nacions caucàsiques van proclamar una república muntanyenca independent, però l'exèrcit roig els va esclafar. I durant la Segona Guerra Mundial, Stalin va deportar més de 500.000 de musulmans del Caucas fins a l'Àsia Central. Va ser als camps de treball del Gulag on un altre presoner, que més tard rebria el Premi Nobel de Literatura, va descobrir la força de resistència dels txetxens. Però hi havia una nació que mai va cedir. Mai va adoptar l'hàbit mental a la submissió. No només un grapat de rebels, sinó la nació tota, sincera. Em refereixo als txetxens. Mai van buscar agradar, congraciar-se amb els comandaments. La seva actitud era altiva i, en veritat, obertament hostil. Cal assenyalar una cosa extraordinària. Ningú podia impedir-los viure com vivien. Alexander Solzhenitsyn, a l'arxipèlag Gulag, 1978. A la mort de Stalin, els txetxens van ser autoritzats a tornar a la seva terra. Allí van viure, com a República Autònoma Soviètica, fins que amb l'esfondrament de l'URSS es van declarar independents. El 1994, el president Boris Yeltsin va ordenar envair la República Rebel. Va ser la primera guerra de Txetxènia, que va acabar amb una dolorosa derrota de l'exèrcit rus i la firma d'un alto el foc, fins que va arribar Vladimir Putin. Quan Putin va aparèixer per primer cop com a possible cap d'estat, va començar a fer declaracions en el sentit que l'exèrcit, que s'havia debilitat amb Yeltsin, havia de reforçar-se i que l'únic que li faltava per al seu renaixement era una segona guerra a Txetxènia.
Des de llavors, tot el que ha passat al Caucas es pot remuntar a aquesta premissa. Anna Politkovskaya, a la Rússia de Putin, 2004. Мило, что не забудешь ласковых радостных встреч. En la literatura russa hi ha un títol molt repetit, El presoner del Caucas. És el nom d'un famós poema que Pushkin va escriure el 1822 i que va inspirar un ballet i una òpera. Lermontov en va fer un altre poema i Tolstoi una narració curta el 1870 que el director Sergei Bodrov va convertir en pel·lícula el 1996, trasplantant-lo a l'actualitat de la Primera Guerra Txetxena. La història gira sempre al voltant d'un soldat rus que és capturat per un muntanyenc per intercanviar-lo amb el seu fill presoner dels russos. El mateix any, el 1996, Vladimir Makanin va publicar una altra narració curta amb el mateix títol, en què els presoners són els soldats russos que han de vigilar eternament aquestes muntanyes. Alebekov somriu. Quina broma, Petrovich. Com vols que sigui jo un presoner? Si el presoner aquí ets tu. Somriu altre cop i assenyala Rubagin, que empeny la carreta amb energia. Ell és el presoner. Tu ets el presoner. Tots els teus soldats són presoners. Somriu altre cop. Però jo, precisament, no. Vladimir Makanin, el presoner del Caucas, 1995. Иди и не оглядывайся. En la pel·lícula de Bodrov, el drama i la mort envolten igualment els russos i els txetxens, condemnats a enfrontar-se. De res serveix la intercessió de la noia txetxena que aconsegueix que el seu pare perdoni la vida al jove soldat. Com inútil és també el gest del soldat que intenta aturar els helicòpters que van a destruir el poble d'on l'acaben d'alliberar. Dues voluntats enfrontades, la dels russos, de dominar el Caucas, i la dels caucàsics, de no deixar-se sotmetre. Al final, qui és presoner de qui? El rei està moribund, el govern desgastat, la capital ocupada per una oposició que no respecta els principis democràtics i l'exèrcit de moment calla, però ningú descarta que actuï. Aquesta és la situació avui a Tailàndia, dos dies després d'unes eleccions que han servit de ben poc. Les ha cobert Sergi Vicente, que com la resta d'observadors no veu gens clara una sortida raonable a l'embolic tailandès. Milions de tones d'arròs s'acumulen en graners d'arreu de Tailàndia. És el resultat d'una desastrosa política pensada per ajudar els pagesos arrossers més pobres. Dissenyada per l'actual govern, el programa consisteix a pagar l'arròs molt per sobre del preu de mercat. Però l'arròs del principal país exportador del món ha deixat de ser competitiu i, amb les dificultats per vendre'l, no hi ha prou ingressos per retornar els diners promesos. La trama de l'arròs, ara investigada per la Comissió Anticorrupció, ha afectat la confiança a la Tailàndia rural, allà on l'actual elit governant ha fomentat el seu poder. L'arròs també ha estat un dels principals arguments de l'opositor Partit Democràtic, que des de fa mesos bloqueja ministeris i llocs simbòlics de la capital tailandesa. El moviment, que primer va topar amb les forces de seguretat, però que després ha continuat amb un to pacífic i festiu, el lideren sobretot l'elit urbana de Bangkok, amb personatges influents, com ara Suthep Thaugsuban, que ja en el passat va ocupar llocs de responsabilitat dins l'estructura de poder. Els opositors també acusen la primera ministra, Ingluk Shinawat, de promoure una amnistia política que beneficiaria el seu germà, l'exprimer ministre Thaksin Shinawat, avui a l'exili després de ser processat per corrupció. Mesos després d'acampar davant la seu del govern, viure d'aquesta manera ja és rutina. Menjar i aigua de franc, lavabos i dutxes a l'exterior de la façana. La protesta s'eternitza i comença a perdre pistonada.
entre altres coses perquè el govern que vol enderrocar no ha volgut reprimir-la, sinó que, per contra, va anunciar eleccions anticipades. I la resposta de l'oposició ha estat no participar en aquests comicis. Cal canviar el sistema, diuen, i se senten arguments com aquest. Because now people are too poor and now they're stupid. They accept 1000 baht and then they vote for everything. Per canviar el sistema proposen un Consell Popular, que no concreten per qui seria escollit ni què canviaria en l'actual sistema. Democràcia selectiva, populisme, corrupció... Les opcions a Tailàndia no són gaires per ensenyores. Els episodis de violència, fins ara intermitents, ja han provocat una desena de morts i centenars de ferits. Un dels més destacats, aquest intercanvi entre seguidors del govern, també coneguts com a camises vermelles, i manifestants opositors el dia abans de les eleccions. A més, manifestants opositors van bloquejar l'accés als votants a alguns col·legis electorals. La simbòlica imatge d'aquests votants superant aquesta interferència amb el carnet d'identitat a la mà resumia la força de l'argument democràtic per sobre del boicot. Però la participació en aquestes eleccions ha estat baixa. D'altra banda, el vot ajornat trigarà setmanes o mesos a completar-se. El nou govern naixerà coix i l'escletxa a Tailàndia s'eixampla. And during this weakening administration, she will be more vulnerable to attacks, to criticisms, and also to perhaps decisions from the anti-corruption commissions and the constitutional court. Els incidents d'aquestes eleccions són uns incidents més a dins d'un procés d'inestabilitat política que ja dura anys i que no té una perspectiva gaire optimista. Mentrestant, sonen els tambors de guerra civil. L'exèrcit s'ha mantingut fins ara en una posició distant, però ja el 2006 va protagonitzar el cop d'estat que va treure Thaksin Shinawat del govern i va brindar-lo amb la connivència de la monarquia als que ara es manifesten. La principal diferència ara és que la monarquia és més feble i es troba en un moment de transició. El rei, respectat i venerat, és vell i no té un successor clar. L'absència de la seva figura, que fins ara ha cohesionat el país en moments de crisi, plantejaria nous interrogants en aquesta gran lluita pel poder. Doncs fins aquí el Món 324 d'avui. Tornem com sempre dimarts que ve. Bona nit. I can take steps without legislation to expand opportunity for more American families. That's what I'm going to do. My real job is saving the world. Start with plain water, add bubbles. Look, soda that's better for you and all of us.